Molt bones a tots i totes, amb bastant de retard, però arriba aquest reportatge de la desena marxa dels monestirs 2024, que recorre les comarques del Vallès Occidental i el Barcelonès, tot creuant Collserola i enllaçant els monestirs de Sant Cugat del Vallès amb el de Pedralbes. Van passar bastantes situacions orogràfiques, algun turó, com el de Can Castellví, i d'altres, tot començant a l'estació de Ferrocarrils de la Generalitat de Sant Cugat del Vallès. Que ho diu? Chào Pepe, ôi ơi. Això ja vol dir que n'has fet més d'una, Gràcies. Moltes gràcies. Vols que te'n faci una? Perfecte. Bon dia. Meva pot ser, sí. Venga, endavant. Vinga, bona caminada curta, no corris molt, ens veiem al barri. Vale, ja. Del 60 al 70. Vinga, en un minut sortim. 60-70. Sí.
I bé, fins aquí la ruta, no vaig gravar tot el recorregut i és que vaig tenir que guardar la càmera perquè anava molt just de forces, portava mesos sense caminar i de cop fer 20 quilòmetres amb desnivell, doncs encara que no sigui la gran cosa, doncs passa factura. I bé, ens veiem. Fins a la propera!